Bona nit, amigues i amics, benvingudes i benvinguts a aquesta activitat amb motiu del Dia de la Publicitat que se celebra aquest divendres i que és organitzada per amics dels Museus Dalí. Avui tenim l'oportunitat de descobrir una de les facetes més fascinants i alhora menys conegudes de Salvador Dalí, la seva relació amb el món de la publicitat. No us puc amagar que personalment em fa molta il·lusió aquesta conferència per dos motius. La primera, i permeteu-me que escombri cap a casa, com a professional de la comunicació i un apassionat de la vida i l'obra de Salvador Dalí. I en segon lloc, perquè la casualitat ha volgut que des del desembre passat la sala d'exposicions de l'Escorxador, a pocs metres d'aquí, aculli una mostra que explica com Salvador Dalí va publicitar el seu Teatre Museu Dalí ara fa mig segle. Un excel·lent treball que inclou algunes dades inèdites i que ha estat comissariada per en Josep Playà i en Max Pérez. Avui volem recordar que Dalí, geni i mestre del surrealisme, no només va deixar empremta en el món de l'art, sinó que també va revolucionar el camp de la comunicació i el màrqueting amb la seva creativitat desbordant. De fet, podríem dir que Dalí va ser un visionari en el branding modern. Estava fascinat pel poder de la comunicació per arribar al gran públic i convertir la creativitat en un instrument universal. Per parlar-vos d'aquest aspecte tenim avui amb nosaltres en Jordi Alavedra, a qui agraïm sincerament que hagi acceptat la nostra invitació. Ell és una de les figures més destacades en el món de la comunicació publicitària del nostre país. Amb més de 30 anys d'experiència treballant per marques com Nestlé, Panasonic o Puig, Alavedra va ser vicepresident executiu de Basat Ogilvy Espanya entre els anys 2005 i 2014 i ha dedicat la seva carrera a unir l'estratègia amb la creativitat. A més, és professor de diverses universitats i consultor en grans projectes internacionals. Estem segurs que la conferència Dalí Creatiu Universal ens oferirà una mirada única sobre com Dalí va conquistar el món de la publicitat amb la mateixa genialitat amb què va revolucionar l'art. Una xerrada on art, màrqueting i creativitat s'uneixen per descobrir el geni publicitari que també va ser l'artista figuerenc. Moltes gràcies a totes i a tots vosaltres per acompanyar-nos i esperem que gaudiu d'aquesta conferència. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. Gràcies a tots per venir a escoltar aquesta xerrada. Gràcies sobretot a en Carles i a la Neida, que m'han cuidat com si fos fill seu. I gràcies també a tots els arxius que he trobat. Suposo que se'm sent bé? Jo tinc tendència a cridar, per tant, suposo que se'm sent. Els arxius de la Montse, ara no me'n recordo com es diu de cognom, gràcies, Auguer, que m'han servit fantàsticament per trobar-me dintre del món d'en Dalí, tal com jo volia fer, és a dir, parlar de la publicitat però sense apartar-me ni de la seva vida ni de la seva obra. Per tant, ja veureu que la presentació és una presentació una mica sui generis, on anirem descobrint amb mi l'evolució del personatge Dalí, l'evolució de l'artista Dalí, l'evolució del publicitari Dalí i de la seva influència en tots els que després hem anat fent la publicitat. Aquest títol d'intuïció innata és que a mesura que he anat aprofundint en la vida d'en Dalí i en com en Dalí encarava la seva marca personal, com encarava la seva comunicació, m'he quedat bocabadat de que li sortís de manera tan natural, o perquè segurament era un geni, o perquè era un geni, a més, molt, molt intel·ligent, perquè als altres ens costa a vegades atrevir-nos a ser tan coherents com ell ha sigut tota la seva vida. A vegades ens costa ser valent com ells ha sigut tota la vida. Per tant, és allò que dius, caram, em trec el barret. Per això dic intuïció innata. Bé, i comencem amb una introducció, ja explicaré quan s'acaba la introducció perquè pot durar una miqueta, però el primer que vull és quadrar 3 o 4 coses que jo crec que ens han de, no amoïnar, però les hem de posar en comú. Per què fem la comunicació en màrqueting? Tothom parla de la comunicació en màrqueting. Jo he dedicat 30 anys a la comunicació en màrqueting i encara els hi dedico. Què és la comunicació en màrqueting? Els que en saben diuen
que el màrqueting comunica els productes que també ven per fer créixer les vendes dels productes i construir marques. Qui en sap encara més diu, i a més ha de fer un servei a la societat. Fantàstic. I els més puretes em dirien, que al tanto en fer créixer les vendes, perquè potser ara això de créixer il·limitadament tampoc està bé i sobretot no està massa bé fer que la gent compri coses que no li calen. Per tant, anem a parlar un segon de la marca. La marca, ja sabem tots què és i no cal explicar la relació emocional que hi ha entre nosaltres i la marca, que normalment no tenim amb els productes. Els productes serveixen per enllustrar sabates, però segurament la marca, potser sí que alguna marca d'enllustrador de sabates ens fa recordar aquella olor o a casa de l'àvia o quan ens sèiem a terra i netejàvem totes les sabates i ens donaven un duro. Potser sí que tenim encara memòries, però la marca el que normalment serveix és per identificar. Quantes vegades els que potser no sabem massa de vins anem al lineal, veiem tots els vins i diem i ara quin trio? O bé ens hem de fixar en els preus i diem aquest és car, deu ser bo, però potser és una mica massa car. O quan veiem una marca que ens diu alguna cosa, aquest, un dia me'n van parlar o jo, la marca ens serveix no només per identificar, sinó a més per donar un cert valor al producte. En aquest cas, la marca de la que estem parlant, i que perdoneu-me tots els, diguem-ne, que no parleu o no veniu del món del màrqueting, això és una assignatura, evidentment, i al darrere d'aquesta assignatura hi ha molta cosa, però no deixa de ser una marca. Per tant, jo li seguiré dient marca. I també ens serveix perquè els que potser desconeixem l'obra de Dalí o de qualsevol altre pintor i a vegades veiem 3 obres com aquestes, potser ens costaria dir de quin pintor són. Clar, una vegada jo explico de quina marca són, doncs caram, esclar que estan bé, perquè ja sabem que són d'en Dalí, però fins que no hem vist la marca potser, si no els coneixíem, potser ens imaginàvem que eren de pintors diferents, d'inclús èpoques diferents, uns molt més antics que els altres. Per tant, la marca realment ens ajuda. I això, que jo he dit en 5 minuts, en Dalí ho sabia molt i molt bé. L'altra cosa que vull parlar en aquesta introducció és què volem que faci la comunicació. Què volem tots els que fem comunicació, inclús vostès? Què volen? Què volen fer quan comuniquem? No és informar, no és caure bé, això són maneres de comunicar, però el que volem comunicar és que influenciï el comportament de les persones a qui estem comunicant el nostre missatge. Sigui per convidar-los a sopar, sigui perquè votin una cosa diferent de la que tenien pensada que votessin. El que volem és influir en el comportament d'aquestes persones. Els més puretes potser em dirien no és influir, és persuadir, fem-ho més bonic. Però en realitat és que es plantegin si volen prendre una decisió diferent amb una informació que nosaltres els estem donant. Com fem aquestes coses? Que en Dalí també sabia molt bé. Com aconsegueix la comunicació que passi allò que volem que passi? És a dir, com convencem, com influïm en els altres perquè facin alguna cosa que potser no s'haguessin plantejat fer. Primer, creant una percepció nova en les persones a qui es dirigeix la comunicació. Una cosa que no sabien, que no sabíem, potser ens fa actuar de manera diferent. L'altra és confirmant la percepció que ja tenen. Ja ho estem fent bé, doncs seguiré fent-ho, perfecte, em reassegures. O canviant la percepció que tenien per una de nova. El més clàssic, els cubitos del xup-xup ave crem. Quan en fèiem la sopa i la sopa de fideus servien per fer sopa, però al cap de 30 anys, 40 anys de fer sopa ens van dir no, això també serveix per ser un ingredient, per afegir en els xup-xups que fem a casa. Un ingredient, una nova manera d'usar un producte que fins ara l'havíem usat exclusivament per fer sopa. Per tant, és canviant la percepció que teníem d'aquell producte i d'aquella marca. En Dalí això ho tenia ben clar i ho posaré de manifest, espero posar-ho de manifest, amb 3 obres de les seves, 5 obres de les seves. La primera és aquesta, creant
una nova percepció. Ell va crear una joia, que tots coneixem, però no és una joia qualsevol, és una joia que batega. Les joies no bateguen. The beating heart of Salvador Dali. Bejeweled, of course. Els robins en aquí bateguen. No és l'habitual. Per tant, diguem-ne que això és crear una percepció nova del que pot ser una joia. A vegades, en Dalí ens confirma la percepció que tenim absolutament. Això és un pa. A l'esquerra hi tenim un pa i a la dreta, encara que ens ho disfressi una miqueta amb aquest bacó i amb aquest posat tou, segueix sent ell, el reconeixem. I no ens sorprèn que ens digui que és un autorretrat. El veiem amb ell. Per tant, ens confirma. Ens diu, sí, ho heu fet bé, és això, soc jo. Val? Per tant, ho tenia a la punta dels dits. I també ens canviava la percepció. De molt a prop, aquest quadre, jo només hi veig un cap d'un perfil d'un senyor amb un nas molt gran i un mostatxo blanquinós. Si me'n vaig allà on hi ha el senyor de la cambra, hola, potser el que veig és una noia tipus Vermeer, que està amb el cap inclinat i les mans cap endavant. Hi ha dues imatges, com en allà, en aquell quadre famosíssim, on hi veiem el Lincoln i a vegades també hi veiem la Gala. I són tots dos, i depèn de com mirem, ens canvia la percepció del que hi tenim. Això no és màgia, ell ho sabia, ell ho feia expressament, ens feia dubtar i canviar la nostra percepció de la mateixa manera que nosaltres, en el món publicitari, a vegades també volem canviar la percepció de certes marques, de certs productes, i normalment és per millorar-la, i normalment és per vendre més. Per tant, seguim avançant. Aquí segurament veuran més el perfil del senyor que jo deia, però segurament també alguns hi veuran la noia. La noia amb les mans aquí al davant, el caparró, que és on abans hi havia els ulls d'aquest personatge, i són dues figures, ja veig que l'ha trobat, Perfecte. Aquestes tres maneres d'actuar que té la comunicació es complementen amb la marca de la que ja hem parlat amb tres elements: la creativitat, la provocació i la marca, i la seva personalitat de marca, de qualsevol marca, que sempre ens dona el to amb el que parlarà la marca. Jo sóc jo com a jo, Jordi, però si sóc marca Jordi tinc la meva personalitat i em moc cap aquí, parlo d'aquesta manera, i la gent que em coneix sap que parlo d'aquesta manera sempre, tant si parlo amb el meu net com si parlo amb la meva dona, com si ara parlo amb vostès. És la meva personalitat que em fa parlar així. Les marques també, i en Dalí també. Per tant, anem pas per pas. Creativitat. En Lluís Bassat, que ha sigut durant molt temps el meu president i mentor, ha fet una definició de la creativitat, i és difícil buscar-hi una definició a la creativitat. Tots entenem el que vol dir, però si haguéssim de definir-la, costa. I ell ha fet una definició que a mi m'agrada, i ell la fa basant-se en l'esport. Ell se'n va fins a les Olimpíades de Mèxic, em sembla que és per dir que qualsevol cosa pot ser creativa. No cal que sigui una marca, no cal que sigui un anunci, no cal que sigui nosaltres. Qualsevol cosa que vulguem fer pot ser creativa. Què ha de ser per ser creativa? Ha de ser quelcom de nou. Ha de ser quelcom de nou que funcioni millor per allò que ha estat pensat. I hi ha una altra característica, que és que, com que funciona millor, tothom copiï allò que funciona millor. És a dir, abans no hi havia botons. Avui hi ha cremalleres, hi ha botons, però encara veig més botons que cremalleres. Però en veig de cremalleres. El dia que algú va descobrir que en lloc de posar-hi una fusta o un os per aguantar el que fos tancat i va descobrir els botons, va ser fantàstic. Nou, funciona millor per no tenir fred, i tothom va començar a posar botons a tot arreu. Després vindran els de 3 forats, els de 4 forats, els de 6, això de les mides grans, això ja en parlaríem. Però és veritat que allò que és creatiu és quelcom de nou, que funciona millor i que es copia perquè funciona millor. Ara, en Lluís Bassat, amb el xup-xup, ave crem, que va crear en els 80, encara l'Arguiñano i el seu fill l'estan cantant ara a la televisió, per tant, va adorant, i això no és copiar tampoc, això és
inspiració, són elements que es queden, que són part del que ja és la marca Ave Crem, no en Lluís Bassat. Però a mi aquesta definició de quelcom de nou que funcioni millor i que escopir m'agrada perquè després veurem certes coses que a mi em sembla que ens acabaran de lligar. Per exemple, a l'any 52, i veureu que la presentació, la xerrada, l'he estructurat sense perdre de vista els anys d'en Dalí. Seguirem la seva cronologia. En l'any 52, i això no és encara començar la cronologia, va fer aquest quadre de la Gala Placídia o la Galatea de les esferes, amb aquestes esferes que sembla que explotin de la cara de la Gala i de la Gala Placídia. I jo vaig pensar, això a mi em recorda alguna cosa que he fet molt a prop a l'agència. I veieu aquella explosió que hi ha allà? És una explosió que no té res a veure ni amb la Gala Placídia, ni amb la Gala, ni amb en Dalí, ni amb les esferes. Però és molt probable que en el nostre subconscient aquesta mena d'explosió que ve cap a la cara de l'espectador com les esferes d'aquest quadre, ens inspiressin per fer aquest anunci, o una part d'aquest anunci, que suposo que recordareu. Aquí la influència de Dalí, poca. Potser la llum, però no crec. Soy Johan Cruyff y en mi vida he tenido dos grandes vicios, fumar y jugar al fútbol. El fútbol me lo ha dado todo en la vida. En cambio, fumar casi me lo quita. Paf! Les esferes. En lloc d'esferes eren cigarrets, però jo sabia que hi havia alguna cosa que a mi em portava cap aquí. La provocació. En Dalí n'era un mestre. Per ser interessant, un ha de provocar. I això tots els publicitaris ho sabem. El que passa que normalment treballem per marques que són d'altres i a vegades si provoquem tant que molestem algú, acabem perdent el client i acabem perdent el negoci i tampoc ens interessa. Per tant, no som tan valents com el Dalí, que era capaç de presentar aquest quadre de l'any 29, Parfois je crache, només per divertir-me sobre la imatge de la meva mare, etc. Però aquest tema de la provocació que està tan a prop de la personalitat d'en Dalí i molta de la seva obra, és un tema que no ens en oblidem mai. Jo ara us ensenyaré un anunci que no és meu, no és nostre, no és de l'agència, sinó que és d'una altra agència, de l'agència Casadevall i Pedreño. Una delícia. Tot ell podria ser un quadre d'en Dalí, de com està tot curat, de com està cuidat el detall. A més, és com un tema mig religiós on també hi ha una mica de provocació, però una mica. Veiem-lo junts. Jo crec que a en Dalí li agradaria. Pegamento flexible Rubber Cement de Talents para pegar y poder corregir. Una delícia, veritat? A mi m'hagués agradat que l'haguéssim fet nosaltres, però no el vam fer. La marca i la personalitat que dona el to de veu de les marques. A veure, la marca personal de Salvador Dalí l'hauríem d'escriure així. Salvador Dalí, que deia ell. I el Dalí a vegades era Dalí i a vegades era Dali, depèn d'on fos, però vull dir, el seu nom l'omplia del tot. I
La única diferència, deia, entre un loco i jo és que jo no estoy loco. I jo he acabat pensant que segur que no ho era, però ara n'estic convençut. A vegades ho havia dubtat, ho haig de dir, haig de ser seriós. Després d'aquests mesos que porto preparant aquesta xerrada que us faré, n'estic convençut que era un geni, però convençudíssim. I el primer que faré ara és ensenyar-vos com funcionarà la resta de la presentació amb un exemple de l'aigua de Vilajuïga, que era l'aigua favorita d'en Salvador Dalí. He posat aquí les dues dates, la de naixement i la de la mort d'en Dalí, perquè va ser fidel a l'aigua que bevia i demanava al Salvador Dalí sempre, fent una mena de fidelitat, d'exercici de fidelitat de marca i a vegades de dificultat per tots els altres que havien de procurar l'aigua de Vilajuïga on no n'hi havia. I ell em demanava, insistia i s'havia de trobar l'aigua de Vilajuïga. M'ha encantat avui conèixer qui és el director general, que ens havíem conegut molt abans, i m'ha encantat també, mentre preparava aquesta presentació, veure que l'agència Mos ha fet aquesta ampolla, que té aquest gest tan d'alinear en lloc de ser una ampolla de les habituals. Per tant, el poso com a exemple de product placement. Avui en dia n'estem molt més acostumats. Ara veiem una pel·lícula del James Bond i el James Bond fa així i de seguida hi ha un plano del rellotge, pong, i la marca, pantalla sencera, o algú que demana un whisky i li posen el whisky amb la marca cap allà perquè el públic el vegi. Això és el mateix, product placement, que en diem en anglès. Quan es podria dir en català, però es diu en anglès. Product placement. I és allò que he posat allà sota. En Dalí no sé si sabia què era el product placement, però tenia clar que la vinculació entre una marca, el seu producte, i una personalitat que ja era molt famosa quan es va fer aquesta fotografia, li servia a ell i a la marca. Bé, ja veieu que a l'esquerra hi haurà la cronologia d'en Dalí i a la dreta elements publicitaris. Fins als anys 20, el Salvador Dalí ja pintava, aquest és el seu famós autorretrat amb coll rafaelesc, i jo crec que també dona una... amb el que diu, potser encara no amb el que fa, dona el que nosaltres avui diríem que és quasi una definició del posicionament de la seva marca. Fixeu-vos que és complicat això que dic, s'ha d'estudiar per saber-ho fer. I ell ho devia fer així, diu, seré un geni i el món m'admirarà, potser seré menyspreat i incomprès, però seré un geni, un gran geni, perquè n'estic cert. I la Cristina Jutge, periodista, diu, pel que fa als autorretrats d'aquests anys, a banda de ser un exercici pictòric, que l'és, vull dir, l'és, no podem considerar-los com una manifestació de la consciència de la seva singularitat? Aquesta mirada, aquesta mena de provocació, això que ens està mirant així com dient, què? I vosaltres què? També pinteu o què? Perquè jo sí que pinto, i jo seré un geni. Vull dir, és com dir, ei, aquells que vulguin ser genis o seguir un geni han de fer referència a mi o m'han de seguir. No he portat, no he trobat cap exemple directe que es relacioni amb cap de la seva obra o amb cap de les coses que feia. En els anys 20, que va ser una època superimportant per en Dalí, quan va conèixer tota la gent de l'Acadèmia a Madrid, quan va conèixer a la Gala i quan pintava aquestes figures deixades a la sorra que a mi m'encanten, tot i que no són exactament el que un coneix de Dalí, trobo que és fantàstic, aquest cubisme, expliqueu-m'ho com vulgueu, però jo hi veig un cert cubisme. En aquesta època, fins als anys 30, potser l'únic element que és important és més cultural que publicitari, i és la seva participació a les dues pel·lícules, el Chien Andalou i en la pel·lícula de la Cage d'Or o la Cage d'Or. La Cage d'Or, amb dues, amb el Luis Buñuel, que està retratat allà. I a mi el que em sap greu com a publicitari és que al pòster hi ha aquesta imatge de l'ull que s'ha fet icònica, però no hi ha res més del món de Dalí. I a la Cage d'Or no hi ha ni un ull, no hi ha res del món de Dalí. I com a publicitari penso, caram, potser perquè això era més un cinema d'art, en diríem d'estudi o
d'art i assaig als anys 70, més que era una peça curta, a més, sobretot aquesta, 14 minuts, que potser era més art que no comunicació. I per tant el pòster potser tampoc tenia massa importància. Per tant, saltem als 30. Fixeu que corro a les dècades. Ara la 30, la 40, la 50 i la 60 anirem més a poc a poc. Però als anys 30 en Dalí ja era bastant conegut. Per ser coberta del Time s'ha de ser conegut. Això és la coberta del Time de l'any 36, l'any de la guerra. I això és una fotografia d'en Dalí al seu apartament de París. I aquesta és la cara que tenia en aquella època. I aquesta és una foto que li feia en Man Ray. Clar, és l'època en què ell es comença a relacionar amb tota la gent del món del surrealisme. I sobretot, l'any 31, pinta aquesta famosíssima obra de la persistència de la memòria que molta gent senzillament coneix com els rellotges tous. Aquesta pintura, que probablement va ser un abans i un després a l'obra de Dalí, i per molts dels que ens agrada l'art i ens el mirem amb bons ulls, va revolucionar més coses. Ell, pintant d'aquesta manera realista el pensament irracional, es va acabar allunyant dels surrealistes, amb la qual cosa és un bon sotrac dintre del món de l'art. Però en el món de la creació, ell mateix va saber veure el valor que tenia aquesta obra que ell mateix havia creat. La poso aquí com a referència. Però l'artista, ell deia, un artista és bo quan pot comprar-se un cotxe, però és un geni quan es pot comprar un Cadillac. Fantàstic. També va fer una obra, els seus famosos automòbils vestits, que la va fer molt posterior, als anys 41. Però és la seva relació amb els cotxes. No n'he trobat més bé, aquí hi ha el Cadillac amb aigua i tot, però no n'he trobat massa. Ara bé, fixeu-vos que la casa Datsun li va demanar amb ell primer i a tota una sèrie d'artistes de l'època, més joves que ell, però que ja començaven a ser coneguts, que fessin una obra per comunicar als Estats Units la gamma de productes Datsun, marca japonesa. I en Dalí va crear aquesta peça. Aquesta peça és una peça de l'any 72, que ja veieu que és una adaptació dels seus rellotges, adaptació, inspiració, còpia. Quan una cosa funciona i funciona millor que les altres, tothom la vol seguir fent servir. I en Dalí no tenia cap problema en tornar-la a fer servir. I a mi em sembla perfecta, però no només això, no la feia servir directament, la canviava. I al final el layout, que és el format aquest, era igual per tots els artistes que van participar en la campanya i els seus quadres eren diferents. A en Dalí li va tocar el nou Datsun 610 furgoneta, però l'anunci i la, diguem-ne, imatge de l'anunci, que és obra d'en Dalí, és fantàstic. Això és publicitat feta per en Dalí, és feta per en Dalí. Aquesta ja no és feta per en Dalí, aquesta és inspirant-se en aquests rellotges que es desfan, aquests rellotges tous, aquests rellotges que no tenen tensió. Això és l'agència Herme de Montevideo, Uruguai, que l'any 2009 se li acut començar a fer persones mig toves. Per què? Són homes que s'estan mirant, potser és molt masclista, però s'estan mirant les sabates que fa la marca Herme d'aquesta agència Complot de Montevideo i en fa tota una campanya d'homes que es desfan i es tornen tous quan veuen les sabates, com llueixen les sabates Herme. Jo trobo que és una inspiració directa dels rellotges tous d'en Dalí. Però el màrqueting no és només comunicació, també és producte. I en Dalí ha influenciat també els productes. Buscant per internet a Amazon, que tots hi haurem comprat algun llibre, i si no, algú de la família hi haurà comprat un llibre, aquí ens trobem que per $19 podem comprar, o per 15, podem comprar un rellotge tou. Això és influència directa en la creació de producte. Producte de la marca Carkio Creative Fusion, que es ven per Amazon. Clic, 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 envien un i el tens. $15 més els costos de la tramesa. No té gaire màgia, però
és una potència que avui, això és tret, no sé, a l'octubre o al novembre, no sé quan vaig treure aquesta còpia de l'ordinador, però això s'està venent ara, això és 2025, i és una evolució, és una inspiració en el màrqueting de producte directament vinculat als rellotges Tous de l'any 31 d'en Dalí. Ara us ensenyaré una altra creació d'en Dalí. En Dalí va fer moltes portades per revistes. Normalment eren revistes de gran prestigi, revistes de moda, moltes d'elles. Això és una portada per Vogue, Vogue dels Estats Units, de l'any 39. I fixeu-vos com és una obra completament diferent la que ell fa per aquesta portada, però s'inspira en el dona amb el cap de roses que pinta allà. Veieu el cap? Com és semblant, l'havia pintat l'any 35. Però ell mateix s'inspira a si mateix per crear aquesta altra obra. Bé, en veurem més de portades. Ara veurem en Dalí escaparatista. En aquella època, en els anys 36, no hi havia massa campanya de televisió. La televisió no la veia ningú, el cinema potser encara no tenia ni massa anuncis, per tant, els aparadors eren el més important de tot, perquè la gent passés pel davant i digués «Ei, que maco això que ve...» així, i entrés a la botiga. Era el reclam habitual. A Nova York, en aquesta cantonada, hi havia la botiga Bonwit and Teller, que és precisament, i mai ve més bé l'anell al dit, és on avui hi ha la Torre Trump del president dels Estats Units, just a la mateixa cantonada. És a dir, van tirar a terra aquest edifici de l'esquerra per fer-hi aquest nou semigratacels de vidre i metall daurat. Bé, els aparadors, com he dit, són importants i hi ha una tradició important del que en diem escaparatisme. No sé com es diu en català, potser és el mateix. Jo recordo quan era petit, al Passeig de Gràcia, els aparadors que tothom recordava eren els de l'Oeve, que en aquell moment els feia el José Pérez de Rozas, que eren uns aparadors que eren com un món, cada aparador era espectaculars, veig que tothom coincidim, eren espectaculars, eren ben bé com si estessin permanentment decorats de Nadal. I esclar, es feien mirar. Després a mi m'han agradat d'altres, com aquests de Camper, que també em van agradar molt, manera diferent de presentar les sabates. Però tornem a en Dalí. L'any 36, Bonwit i Teller li va demanar que fes un aparador. I en Dalí va fer un aparador. Però per fer un aparador va crear la seva jaqueta afrodisíaca, que està en un dels museus d'avui, la va crear el mateix any. També va pintar, a l'any 35, la dona del cap de roses que hem vist abans, i veureu com en el seu aparador hi ha tot d'elements trets d'aquest quadre. Fixeu-vos, hi ha una senyora al mig, aquí a l'esquerra hi ha la seva jaqueta afrodisíaca, i si us fixeu, aquesta taula amb la pota talçada és aquella mateixa taula que hi ha allà a fons, que es devia inventar a l'any 35 per pintar-la en aquest quadre. Allà la va fer corpòrea, la va fer tridimensional. I no només això. Si us fixeu, a sobre la taula hi ha un telèfon amb una llagosta a sobre. La veieu? És una obra sense títol, que em sembla que no hi ha peça, però només hi ha el retrat d'aquesta peça, per tant, se suposa que la va fer per l'aparador de l'any 36, d'aquí de Bonwit and Teller, i que devia donar lloc a la creació del telèfon afrodisíac, uns anys després, un temps després, el 36 també, i que ha tingut un impacte publicitari també en el punt de venda tan gran com que l'altre dia em vaig trobar una dissenyadora australiana, Karen Walkers, que fa aquest punt de venda per joies, amb el barret, i potser no ho veieu bé, però a cada una de les potes d'aquesta llagosta hi ha anells de joieria. Si aquí no hi ha una inspiració daliniana, jo potser m'he tornat boig. Saltem a l'any 39. Passen 3 anys i els mateixos de Bonwit and Teller li diuen a en Dalí: ens agradaria que tornessis a fer un aparador. I en Dalí, que ja havia tingut èxit amb el seu primer aparador, diu fantàstic, i es posa a treballar. I fa un aparador curiós.
aquest maniquí que ell belluga el va posar dins d'una banyera folrada d'astracant, imagineu-vos-el, i tot el tema de l'aparador era el mite de Narcís, que hi ha els seus quadres famosos, pintats en el 37, del Narcís mirant-se en el seu propi reflexe. Total, va acabar l'aparador, del que no tinc fotografia, el va deixar muntat, se'n va anar a dormir i l'endemà la gent que anava passant pel carrer es va començar a, entre cometes, molestar per la provocació que representava i es va anar a queixar. Es va anar a queixar a la direcció de von Wittenkeller. Clar, el von Wittenkeller, que segurament no eren creatius, però devien pensar, a veure, si les senyores no volen entrar perquè els fa por, canviarem. I van canviar l'aparador. El van canviar en aquest aparador. Van treure la banyera, la van posar en un costat i van posar-hi un maniquí. El Dalí, que sortia del seu hotel, no sé en quin hotel estava en aquell moment, perquè era l'any 39, no era encara en els 70 o així, va sortir i va anar a veure què havia passat. Va arribar allà i va dir, aquest no és el meu aparador, jo no he fet aquest aparador. Devia dir una cosa molt més grossa, devia dir, jo no he fet aquesta... Va pujar a l'aparador, va agafar la banyera, es va emprenyar, va tirar la banyera contra els vidres de l'aparador i ho va escarransar, ho va trencar tot. Total, va acabar venint la policia, se'l va endur al Quartelillo, un Quartelillo de Nova York, que a en Dalí li devia encantar explicar-ho després. He estat al Quartelillo de Nova York. Però el que més li devia agradar és que el jutge que el va deixar sortir va dir és que els artistes i l'art tenen el seu privilegi. No em dieu que aquesta sentència del jutge no és com per ser expressament dissenyada pel Dalí. A mi m'hagués agradat que m'hagués passat a mi, però amb ell devia ser com, uah, això és exactament el que em toca. Per tant, no tenim l'aparador real de l'època, sinó que aquest és l'aparador refet per von Wittenkeller del mite de Narcís. Veieu que el maniquí es mira en el mirall que hi ha en el quadre, pintat per Dalí, evidentment, perquè hi hagi aquesta relació que ell pintava en el mite del Narcís. Canviem de dècada i ens n'anem als anys 40. Aquí en Dalí ja començava a ser bastant famós. Potser encara no era tan famós com en els 50 i en els 60, però ja era molt famós. El públic americà ja el començava a adorar. I aquí tenim una fotografia de l'Eric Schall. Sempre li havia agradat que li fessin fotografies, fotògrafs boníssims, i té una col·lecció de fotografies fantàstiques, que s'estan venent per tot arreu com a elements de decoració de les cases. I d'aquí jo he anat buscant i trobant material. Alguns estan en l'arxiu, d'altres es venen. En aquest cas és mira, com a avi de dòlars, Salvador Dalí, pintant, dibuixant joies, l'any 41 a Hampton Manor, als Estats Units. Aquí el veiem davant de la seva obra Movies, que per primera vegada era un tema nou per ell, del cinema, movies, cinema, en boga en aquell moment, i aquest és el quadre que té, o un fragment del quadre que té al darrere en aquesta fotografia. En els anys 40 va pintar aquest quadre. Us haig de reconèixer que jo no l'havia vist mai, i si l'havia vist no m'havia captat l'atenció. Però el títol és Dos trossos de pa expressant el sentiment de l'amor, i és de l'any 40. I així que vaig veure aquesta campanya de Spotify de l'any 2022, de dos elements inanimats, en aquest cas, dos auriculars, que per a Spotify, que té a veure amb la música, el dia de Sant Valentí, el 14 de febrer, facin aquests dos auriculars que s'estan com fent un petó i que la música sigui en anglès Love is in the air, que és l'orella, en lloc de Love is in the air, que és la famosa cançó, jo ho trobo una evolució del concepte de dos trossos de pa expressant el sentiment de l'amor, que és ben conceptual, diguem-ne, el llegat de Dalí. Però jo li veig, ja he dit que era molt subjectiva la xerrada, però jo li veig.
En el 41, mentre estava fent el projecte per Laberint, o estava presentant la seva peça que abans hem vist del seu autorretrat amb el Bacon, amb el tros de bacó i el seu retrat tou que en deia en la galeria Julian Levy, no sé si era la primera o la segona vegada que hi exposava, però ja era molt important per ell. Els diaris feien servir les fotografies d'en Dalí com a reclam perquè es llegissin els articles, alguns vinculats a en Dalí, com en aquest cas. En aquest cas és la Gazette de Lausanne, a Suïssa, que fa servir una imatge de l'any 41 per publicar-la a l'any 57 amb la frase d'en Dalí «Dormint somio les meves futures obres» per aconseguir que llegeixin una entrevista o un article que es presentava en aquesta revista, en aquest diari, Una hora amb Salvador Dalí. Això vol dir que ja en aquella època, arreu, era una persona molt coneguda només pel físic, perquè pel físic ja se'l reconeix, és evident que allà diu «Dalí is working». Sí, Dalí està treballant perquè està clapant, que a més és com surrealista, hi ha com un discurs antagònic, si està clapant no està treballant. Però fixeu-vos fins on arribava l'enginy dels publicistes i dels periodistes d'aquella època a l'hora de fer servir la personalitat i la imatge d'en Dalí. En l'any 42, el cinema de Hollywood va veure que aquest senyor Dalí es feia cada vegada més important i segurament hi va veure en la seva pintura del subconscient, aquest realisme d'allò que no és real, un tema d'interès pel cinema. La seva primera producció important va ser aquesta pel·lícula, Moontide, que no es va estrenar mai a Espanya, suposo perquè en aquella època, és una pel·lícula de l'any 42, es va considerar que no era suficientment educativa. En aquella pel·lícula el Jean Gabin agafa unes melopees de beure vi, és un mariner que beu i beu i beu i té delirium tremens i ja us imagineu el Dalí pintant el delirium tremens del Jean Gabin. S'hi devia trobar fantàsticament bé. I el que em torna a saber greu, però entenc perfectament que no, aquí, en el pòster de la pel·lícula, qui té el protagonisme és el Jean Gabin i l'Aida Lupino, que alguns d'aquí la coneixem, però alguns de potser més enrere, que potser són més joves que nosaltres, no deuen saber ni qui és l'Aida Lupino. Però és molt menys coneguda que en Dalí i en aquell moment estava a la portada de la pel·lícula. Jo crec que en Dalí va pensar que el cinema era un mitjà interessant per ell, com quan li van demanar que fes la publicitat pels aparadors. Els aparadors era el mitjà més important per vendre moda, perquè era a les botigues on es venia la moda. Però va pensar que el cinema, que s'estava generalitzant, era un mitjà de masses. Tothom anava al cinema. Jo encara recordo primera i segona sessió i vèiem dues pel·lícules i al mig hi havia els anuncis i fantàstic. I en alguns cinemes hi havia el rellotge il·luminat perquè sabéssim a veure a quina hora havíem de tornar a casa. Però tothom anava al cinema. En els anys 40, als Estats Units, era un mitjà popular. En Dalí segur que va veure una manera de fer arribar la seva obra a persones que probablement mai comprarien una obra seva, original, i probablement tampoc estarien mai interessats en el tema de l'art, per se. Però, en canvi, va pensar, si veuen les meves pel·lícules, i jo a les meves pel·lícules, si veuen com jo participo a les meves pel·lícules, probablement vegin una mica del meu art. Per exemple, aquesta és l'escena final de Moontide, d'aquesta pel·lícula. És un esbós de l'any 41, amb aquesta màquina de cosir amb paraigües a sobre i aquestes perspectives tan delineanes, amb aquests perfils tan marcats que veurem avui també a molts llocs. Les roques, que sembla de la costa, penseu que és un mariner el que veu tant i té aquests temes al·lucinògens que en Dalí va pintar. Per tant, devia pensar que era una manera d'arribar a un públic de masses que no entraria mai en una galeria d'art. L'any 43 va pintar l'al·legoria d'un Nadal americà, els ous. També en Mas Pons el va fotografiar amb un ou. Sempre que veig alguna publicitat que té un ou trencat, i més si el trenquen bé, com en Dalí ho feia, aquí té la forma d'Estats Units, d'Amèrica del Nord, perquè també hi ha Amèrica Central i Mèxic, penso en Dalí.
Aquesta és una campanya turística per Londres. És de l'agència Rainey, Kelly i Campbell, feta el 2008, és a dir, fa relativament poc. I no em digueu que no... Hi ha un vídeo d'en Dalí traient el cap per un ou, també, a Port Lligat. O sigui que és delinear totalment. No sé si els propis directors creatius, el Dan Hubert i la Amber Casey, ho sabien o ho tenien aquí al darrere i s'hi van inspirar, potser sense saber-ho. Però a mi em sembla que hi ha un lligam claríssim. L'any 44 va pintar aquesta perspectiva, és un projecte, i veieu una altra vegada aquestes perspectives marcades. I una altra portada de Vogue, que a mi em sembla, ojalà jo el pogués tenir aquest quadre, que hi ha molts elements d'en Dalí. Aquestes lletres barroques, els trossos de roba, els ocells, els personatges, els cavalls, la roca, aquesta costa que podria ser la nostra, aquest poble blanc que podria ser Cadaqués, i m'ho pregunto, perquè evidentment això és l'any 44 i és una portada de revista, que també en Dalí, intel·ligent com era, devia pensar, és publicitat per la revista, però també és publicitat per mi, és fer entrar una revista a casa de gent que potser no comprarà la meva obra, però jo vull que em coneguin, vull que sàpiguen qui és aquest Dalí que fa, entre cometes, coses una miqueta provocatives cada vegada que surt en els mitjans, però que és capaç de crear aquest art. En l'any 44 va pintar aquest altre quadre, molt, molt, molt conegut. Un segon abans de despertar d'un somni provocat pel vol d'una abella al voltant d'una magrana. Jo hi veig els tigres, hi veig l'elefant, hi veig moltes coses, hi veig inclús l'escòrpora que es menja mig tigre allà al darrere. I d'aquí el que vull explicar-vos és que hi va haver una marca de moda, que és Paco Rabanne, que molt tard, el 2006, va fer una col·lecció de vestits que per mi no són, amb perdó de Paco Rabanne, gens Paco Rabanne, però que són absolutament Dalí. És veritat que en Dalí i el Paco Rabanne i un fotògraf van fer com un trio molt ben lligat i hi ha moltes fotografies d'en Paco Rabanne i d'en Dalí i del fotògraf treballant conjuntament. Però veieu com aquí els vestits d'aquestes models són, en aquest cas, els tigres, i em sembla que és l'escòrpora, o la famosa rosa de la rosa de l'any 58 que està en els altres vestits. Això és màrqueting, és producte. És veritat que no és l'únic artista que ha creat producte de moda estampat a sobre els vestits. N'hi ha d'altres. Però ara estem parlant d'en Dalí. En l'any 44, en Dalí va fer una de les seves col·leccions que per mi ha sigut un descobriment fantàstic. Per una casa de mitges americana, que es deia Bryant's, va fer una col·lecció d'originals que són esplendorosos. No us diré res més. Estan cronològicament presentats en aquest vídeo i és l'únic ordre cronològic i complet que he arribat a trobar. Veureu que triga potser no li ha donat, triga una mica en començar, no hi ha so, però les peces són magnífiques. Allà teniu la data, que va del 44 al 48, i són anuncis de revista sempre per les mitges Bryant, signades Dalí amb tots els elements de la seva iconografia. D'alguns ja n'hem parlat, ell mateix la tornava a reproduir. Però fixeu-vos que hi ha alguns que, vaja, jo me'ls emportaria avui mateix a casa i els penjaria. I en són uns quants. No és allò que diguis, em va fer un cada any. No, no. Em va fer un bon grapat. Aquest és fantàstic, super Pompier, amb aquest silló, les papallones. Una altra perspectiva d'aquestes dalinianes amb els Pirineus al darrere. Els seus animals, les papallones, els cucs.
una ballarina per bufar-hi i demanar un desig. Aquest és un dels que a mi més m'agrada, però també és un dels més reproduïts. I en el mateix vídeo hi ha un anunci que no té res a veure ni amb Dalí ni amb ningú, però que l'he volgut deixar per veure com, inclús buscant material cultural, m'acaben sortint a mi anuncis de, en aquest cas, Casa Mia Vintage, que sembla mentida, però allà hi és. Suposo que per això surt gratuïta la possibilitat de tenir aquesta pel·lícula. Aquesta col·lecció d'anuncis de revista trobo que són obres d'art. No les he ni comptat, no sé quantes n'hi ha, però són fantàstiques. I és publicitat directa creada per Dalí. A l'any 45, recordeu que aquesta publicitat que hem vist era del 44 al 48. Al 45 es va llançar la pel·lícula Recuerda, aquí a Espanya, Spellbound, als Estats Units, amb la Bergman i el Gregory Peck. Us en recordeu? Aquí a Espanya també es va llançar i en els pòsters no hi ha res d'en Dalí, res. Tot i que aquest esbós amb un dels ulls famosos d'en Dalí és una peça fantàstica i és un estudi per la seqüència del somni d'en Dalí quan la improbable doctora està intentant psicoanalitzar en Gregory Peck, que li explica el que ha somiat. I aquest és part del somni de Dalí de la pel·lícula. Fantàstic món creat exclusivament pel cinema i que no apareix enlloc. Sabeu l'únic lloc on l'he trobat? Ara, després de veure coses tan boniques d'en Dalí, direu, quina merda, Pac. Ja, on te diu, les escenes oníricas fueron diseñadas por Salvador Dalí. M'he fet tips de buscar, a veure si en els pòsters més recents del cinema de la pel·lícula, edicions, hi havia alguna referència més evident en Dalí. No la vaig trobar, però em va saber greu. De tota manera, seguim endavant. L'any 46, els seus elefants amb les potes llargues, els seus cavalls amb les potes llargues, van donar inspiració a crear uns productes específics. En aquest cas és una ploma estilogràfica italiana, creada no sé ben bé quan, però que es ven per 3.950 euros online i que és de plata i que té inclús uns trossos escrits amb texts escrits per Dalí, una plomilla d'or, etc., amb un elefant amb les potes no llargues, llarguíssimes, tan llargues com les seves, amb una claríssima inspiració directa. De la mateixa manera que ell va crear la seva famosa joia. En Dalí no tenia problemes en crear sobre el que ell ja havia creat i reinspirar-se. Aquest famós elefant, que em sembla que estava inspirat en un italià, com es deia? L'orfebre italià escultor famós, l'elefant de l'espai és del 61, o sigui que va pintar aquest quadre en el 46, en el 2000 li devien treure la ploma i ell en el 1961 va fer l'elefant. En el 46 va fer una altra d'aquestes portades magnífiques per la revista Vogue. Fixeu-vos com de freqüent devia ser, perquè estem passant una dècada, o sigui que cada 3 o 4 anys hi devia haver un original d'en Dalí imprès a la portada del Vogue, la qual cosa era un prestigi per Vogue i també era un prestigi per en Dalí. Cada vegada era més prestigi per Vogue, perquè en Dalí cada vegada es anava fent més famós i Vogue seguia ja sent famós i conegut, però en Dalí cada vegada era més famós. I per tant aquesta simbiosi funcionava. Va fer altres revistes, com aquesta revista Etcètera de Nova York, a l'any 46 també. A l'any 46, i mentre pintava aquest quadre, que no té res a veure amb que els ensenyaré ara, en Dalí va decidir publicar el seu propi mitjà. Si hi ha alguna cosa més directa que voler enviar un missatge en el seu públic que crear un diari que es deia el Dalí News, és el Dalí que juga amb el Daily, que és D-A-L-Y, Daily News, notícia diària, Dalí News. O sigui que la seva capacitat creativa anava inclús jugant amb els idiomes, tot i que l'anglès el parlava conscientment
malament, suposo, perquè encara fos més difícil entendre'l, perquè estic segur que el parlava bé, igual que el francès. De manera que va treure aquest número l'any 36, extra, Dalí triomfa en l'apoteosi d'Homero, però només va publicar aquest l'any 47, només va sortir el 45 i el 47. Per tant, jo em pensava que era del 46 i veig que és del 45. Perdoneu, us he liat amb la data. I aquí ve una de les peces que a mi més m'agrada de tota la vida, que és aquesta joia, l'ull del temps, que a mi em sembla d'una delicadesa extraordinària. D'una delicadesa extraordinària i que motiva un anunci extraordinari. És un anunci extraordinari que s'us pot fer una miqueta llarg, potser com algun quadre també de Dalí, que també és molt gran i se l'ha de mirar amb una certa calma. Aquest anunci dura 3 minuts 55, és a dir, quasi 4 minuts. Però veureu que és, per mi, Dalí de dalt a baix. Com que no hi ha veu, és un anunci que va fer l'agència Framework per Kenzo. Kenzo és el dissenyador japonès i això és un perfum. És un perfum que van dissenyar. I per mi és conceptualment i inclús gràficament els mons de Dalí transposats a l'any 2016, i fa 10 anys, 9. Perdó. Veiem-lo, ja sabeu que és una mica llarguet, però, catxis, potser no el veurem. Sí. Happy for myself because I had a great year. Of course, my wife did. She has to deal with these this year. Aquesta convenció de Dalí And I want to tell you about how I met Howie. It was like 1978 or something like that. We were in a room in Boston. He was having a fun time. Aquesta noia és una ballarina. Fixeu-vos aquests interiors, aquestes perspectives netes, amb flors, amb llums, amb cornucòpies. Fixeu-vos amb la cara de la noia, també dels ulls. No sabem què li passa, però alguna cosa li passa. Ulls. I coulda do them, trouble and a bad and a frazzle them. They must see you say that we dating off them, muggle them. They must say that we have the girl them body and knuckle them. I do them. The novel them, cause in the club and we a pop up all the back. Them I say them can't run in, cause we defend and we tackle them. And the water come out and we not see them. Back up on the match and no we no care what them I say. Come in like them out and move but we no hear what them I say. We no matter what the years and them I say your money. Your body green, them I say your no
daliniana, la influència. Bé, anem una miqueta més ràpid ara. L'any 50, quan en Dalí pintava el seu Crist, l'any 51, vaja, va començar ja a sortir ell a les publicitats de marques. És una marca de whisky amb dos anuncis molt semblants que tothom deia que era impossible que ell hagués dit aquesta frase. Per tant, boníssim. L'any 51 va començar, o ja estava començada, la col·laboració amb en Philip Halsman, el fotògraf, i van crear aquesta obra amb 7 cossos de dona, que és una calavera, In Voluptas Mors, que va influenciar directament un pòster que tots hem vist i probablement ningú se n'hagi donat compte. Aquest silenci dels xais. Aquesta papallona que té una mena de màscara de calavera a l'esquena, que la té, el bitxo la té, en realitat no és la de veritat, sinó que és una reproducció del Voluptas Mortis, In Voluptas Mortis. Si això no és una influència daliniana, jo que em mori, però això ho és. 5 Oscars va guanyar i en aquest cas, en el pòster d'una pel·lícula, hi ha una referència directa a una obra d'en Dalí, tot i que passa absolutament desapercebut. Amb el Philip Halsman també van fer aquest quadre, aquesta fotografia collage, obra conjunta amb en Salvador Dalí, que després va ser portada de revista. També amb el de Vogue, també, del 50 aniversari. També amb el Halsman van fer aquest cíclop tan divertit que va donar lloc a una altra ploma de la mateixa casa italiana. Veieu? La pinça és igual, és un cíclop, és el perfil d'en Dalí. I també li va fer aquesta foto a en Dalí, aquesta famosíssima foto que va sortir a anuncis dels anys 60, en aquest cas de l'any 63, però que també es ven com una màscara. Es ven com una màscara online per 4 euros, 3,99. Tots podem portar la cara d'en Dalí, i que es va fer servir en la famosíssima sèrie de Netflix de La Casa de Papel, que probablement hem vist, del 2018 al 2017, i en el seu pòster de comunicació. Una altra pel·lícula que s'ha fet molt famosa amb una màscara, diuen que està inspirada en un personatge anglès que va intentar matar el rei James I. I és la V per Vendetta, per mi, que torna a ser en Dalí, no aquest senyor que només el tenim pintat una vegada en el segle XVI amb una mena de gravat a saber com era aquest senyor. En canvi, el que sí és veritat és que el Vendetta, que és més famós inclús que La Casa de Papel, és el nostre Salvador Dalí, que en aquesta fotografia, amb un collaret dissenyat per ell, es va publicar i per mi té una cara molt semblant, inclús aquesta mig somriure que amb ell li baixa una mica cap a baix, però res més. És divertit saber que el Salvador Dalí l'any 2020 era el bigoti més conegut del món. Això també és influència publicitària. I anem a la dècada dels 60, que va ser superproductiva. En la dècada dels 60 pintava el retrat del seu germà i un dels seus retrats més famosos, més pompiers. En l'any 61, que presentava la seva pintura de calaixos, l'agència Advico Young Rubicam a Zurich, Suïssa, feia aquesta publicitat, que encara la fa per tota una sèrie de diferents exemplars del mateix diari. És el mateix diari sempre. A l'any 63, una famosíssima campanya espanyola que es va presentar a Barcelona, precisament, aquesta camisa que no s'havia de planxar. Jo suposo que era de tergal o d'un material d'aquells de quan jo era petit, i en Dalí, no sé si va dissenyar el layout, però podria, aquest filet aguantant la planxa i aquest no, esta camisa no se planxa, podria ser 100% de línia. Molta activitat. En el 64 dissenya l'ampolla de Conde de Osborne. Jo he treballat per la competència d'Osborne i sé quan difícil és treballar per aquests clients de begudes alcohòliques. És un mercat complicat. I a l'any 65 li van demanar que fos l'estrella del seu anunci de Veterano. En la tierra hay eso, un veterano sabor. Veterano tiene eso. Un veterano sabor. A l'any 68
amb en Paco Rabanne, amb un vestit com el que hi ha en aquest moment a la col·lecció, va canviar completament la manera d'entendre la fotografia de moda. Va començar a fotografiar-se amb aquests ambients, que va ser l'ambient que es va començar a publicar a totes les revistes per presentar els vestits en lloc de ser exclusivament una model amb el vestit i un fons. I aquest món delinear, jo crec que està inspirant tots aquests pòsters de l'Olimpea, és el perfum de Paco Rabanne, amb aquests núvols, aquestes escales, aquests déus blancs com de guix que en Dalí posava en moltes de les seves pintures. No sé si sabreu que en l'any 69, després d'haver guanyat el Festival d'Eurovisió a Espanya amb la La de la Maciel, el va tornar a guanyar la Salomé, amb el Vivo Cantando. Aquí la veieu en l'escenari del Teatre de Madrid, amb una escultura al darrere del Gavino, com es deia, del no sé què Gavino, i el Dalí, portada de revista, presentant el pòster que va dissenyar per l'Eurovisió de l'any 69 i de la que jo no en sabia res. I, vaja, em vaig quedar ben convençut de que la televisió no va voler-ne fer massa rebombori. L'any 69 ve un altre dels clàssics del Salvador Dalí anunciant xocolata a França. Je suis fou du chocolat l'envers. És fantàstic, em diu, estic boig! I llavors para. Pel xocolata a l'envers. Això és enriure-se'n d'ell mateix i provocar fantàstic. L'any 69 també va, aquesta foto no té res a veure amb en Dalí, sinó que és de la família Bernat. El senyor Bernat havia dissenyat un, com es diu això, caramel en pal, que es deia Chups. I el Chups va evolucionar amb els anys, fins a l'any 63, em sembla que era, a Chupa Chups. I un dia li va dir, dissenya'm un logotip. I en Dalí s'ho va pensar, i va tornar amb aquest logotip. Fixeu-vos que no s'assembla, no és massa diferent del Chupa Chups que ja era, que ja estava dissenyat. Ha unificat el color a vermell i li va posar aquesta margarida que sempre aniria amb el text a dintre. No podia anar al text sense la margarida a fora. I va fer una altra cosa, va canviar la posició del logotip. Fixeu-vos que llest era. Aquí hi ha senyors que han treballat a disseny i en Dalí segurament no hi havia treballat tant en disseny de producte. Però veieu on era el logotip? En el costat de la bola. I en Dalí va dir no, la posarem a dalt de tot de la bola, perquè quan la tinguem així i encara no la tinguem oberta, veiem el logotip. No sé quants anys després de l'any 69, el logotip segueix sent aquest. Evidentment ha canviat. Les tipografies han canviat, hi ha unes orles diferents, el color taronja s'ha fet més groc, però és un clàssic. És un clàssic de disseny molt ben fet. Per això dic, ho tenia que tenir innat. Això no ho va aprendre. L'any 69 va fer un altre anunci per Braniff, una companyia aèria dels Estats Units. Aquest senyor, que nosaltres no coneixem, era un jugador... Whitey Ford and his new friend Salvador Dali always fly Braniff. They like our food, they like our style, and they like to be on time. Thanks for flying Braniff, fellas. When you got it, flaunt it. Tell him, Dali, baby. Always ask your travel agent one question. Does Braniff fly there too? Braniff International. When you've got it... Fixeu-vos com manté inclús en els anuncis la seva personalitat de marca. Anys 70, ja comencem a veure en Dalí molt conegut, ja era una figura mundial, envoltada de marques. En els 70 dissenya pels ferrocarrils francesos una sèrie de pòsters amb les diferents regions. A l'any 74, amb la, en aquella època, famosíssima internacionalment Nati Abascal, que havia fet una pel·lícula ja amb Woody Allen que es deia Bananas. La Penélope Cruz no va ser la primera actriu espanyola en fer-la, va ser ella, va fer un anunci que no va tenir gaire èxit, però que com a peça és fantàstica. Happy baubles, but devoted baubles.
Then the Alka-Seltzer shoots into the stomach. Here, it neutralizes that Els bad vermells i els excess acid. grocs eren Meantime, the la special cremor copper aspirin is a spilling l'estómac into your bloodstream i to els all altres places of colors pain. eren la But those frescor que beautiful produïa places will feel Alka-Seltzer. beautiful again. Alka-Seltzer is a work of art, truly Sap greu que no one es of a pugui sentir kind, millor, like Dalí. però és ben de línia. Seguim endavant. Any 74 fa aquesta magnífica instal·lació. Veieu si aquest pòster de la pel·lícula The Fall no s'inspira en aquest pòster. Veieu com aquesta pel·lícula... Això no ho veurem, m'ho saltaré. És una pel·lícula que va fer per l'hotel Sant Regis, on ell vivia. És una pel·lícula que està bé, però no em vull allargar, per tant, segueixo endavant i canviem de dècada perquè ja ens anem acostant al final. En aquesta època, en Dalí ja comença a estar una miqueta més tocat. Pinta aquest quadre. Jo ara, quan he vingut a Figueres, he vist el xiprer construït, l'escultura del xiprer, i després de llegir tantes coses, quasi he pensat que guai. No he pensat quasi, he pensat que guai. En l'any 72, en Dalí va fer els 2 primers quadres que es van col·locar a dintre dels DC-10s que volaven als Estats Units com a part de la campanya publicitària, no només d'Ibèria, sinó també d'Espanya i de la potència que era Espanya de tenir DC-10s i de volar a tot arreu, i dels artistes que tenia Espanya com en Dalí. També n'hi van demanar a 2 altres artistes, que també van fer els seus quadres. El que és divertit és que vaig trobar que la bata de pintor que s'havia posat en Dalí per pintar aquests quadres s'havia subhastat l'any 2022 i algú la va comprar. Deia inclús el preu, i jo vaig pensar que no el posaria. L'any 86 ja estem a les acaballes i poso poca cosa. En Tusquets diu: dedicava 2 hores al dia a la premsa, a les relacions públiques, no les 24 que molts dediquen ara, i quan estava en la intimitat descansava, ni engolava la veu, ni ens venia res. Era una persona que no acceptava que se'l veiés decadent, malalt i lleig. Això ja és després de l'incendi, i encara un dels fotògrafs més importants d'aquell moment del món de la moda li va fer aquesta fotografia, que conscientment l'he posat molt petita perquè no sé si a ell li faria massa gràcia que la veiéssim. Però és una famosa fotografia dels seus últims dies. Aquí al final he posat un recull de pel·lícules i d'imatges que a mi em semblen directament importades del món surrealista d'en Dalí, que són de marques, que estan al servei de les marques. En aquest cas és de Reebok, les sabatilles, i conceptualment, i inclús la música, i inclús el que està passant, crea la mateixa tensió que jo recordo la primera vegada que vaig veure la pel·lícula Recuerda amb els dibuixos i les escenografies de Dalí. A veure si a vosaltres us passa el mateix. Escapa't del sofà, vés a fer esport, Reebok. Però tot això que el sofà se't mengi i baralli amb tu, a mi em sembla que és delinear. Aquest em sembla l'últim anunci que us presento. És de l'any 2008, de Volkswagen Polo elèctric, de l'agència DDB. Evidentment, fet per un il·lustrador que es diu Kirill Chundinsky i està inspirat en tantes coses d'en Dalí que ja no m'he atrevit ni a posar-les aquí, però és ben bé el món de Dalí transportat. I aquest tatuatge, ara que ens veiem tants, és un tatuatge de la senyora amb el cap de flors, de la que avui n'hem parlat 3 o 4 vegades i perquè en Dalí també l'havia fet. Ara, si
volen, per acabar, una frase seva: voy a vivir para siempre, los genios no mueren. I a mi em sembla que hi estic 100% d'acord. Moltíssimes gràcies per haver escoltat la conferència. A vostès.